Darrere d'aquestes quatre sessions que hem fet hi ha hagut una certa reflexió sobre la necessitat de tornar a rellegir, a repensar les eines d'alimentar ideològicament el nostre teatre. I aquestes eines han passat bàsicament per reivindicar el coneixement de la nostra tradició escènica. La gent jove del nostre país comença a tenir consciència de que ha de tornar a llegir el nostre patrimoni. I a mi això em fa molt feliç. I he treballat molt i seguiré treballant mentre m'ho permetin, però perquè crec que és essencial, perquè si no el nostre teatre estarà condemnat a la còpia de models externs, de models exteriors, i no serà la casa de l'ànima del nostre teatre, i aquesta ànima es diu llengua catalana. Hem treballat bàsicament des de la idea del diàleg obert. Ells han intervingut sempre que han volgut, han contradit el que han necessitat, han demanat ampliació de conceptes quan els hi ha calgut, m'han obligat a anar a prendre una Coca-Cola al bar de la cantonada. Alguna vegada ho he acceptat, alguna vegada m'hi he resistit, però ha sigut molt cordial perquè són unes persones meravelloses. L'Institut del Teatre encara té una feina important a fer, que l'ha de revalidar cada vegada que s'ho plantegi, i s'ho ha de plantejar constantment, i és quin model de professional escènic vol construir, perquè si no sabem quin tipus de piano fabriquem, no sabrem quin repertori podem tocar. El Xavier és una persona que en sap molt, tant de literatura com d'història, i crec que entén l'escena des d'una perspectiva com més d'aprofundir en el text, en el significat del text, en el context tant històric com literari, com lingüístic fins i tot, i ens ha encoratjat molt a aprofundir en la paraula i en la respiració de les paraules i en el sentit ideològic, entendre l'escena des de la nostra tradició cultural.